Bombers de Castilla y León, que tenen la massa forestal més gran de tota Espanya, una ONG els hi va portar els bocates, un bocat al dia. Tenen contractes de 3 mesos, no tenen pressupost, tenen menys pressupost que Galícia, que Castilla-La Manxa, que tenen molta menys massa forestal. Puf! És una barbaritat. I aquí fent una casa que costarà 937.000 euros, una parella de professionals porten mesos i mesos donant-li diverses capes d'una substància que es veu que evita que entri la calor i el fred dins de la casa. Diu que faran 10 cases com aquesta. En fi. De l'Agència Tributària Espanyola. El meu veí se li ha tancat la piscina, que diu que ja fa molts anys que està feta, que ara aquesta tardor faran una piscina nova. Entretant, aquí hi ha cases que no hi havia.